Des de la regidoria d'Educació, es va obrir al mes de juny un programa per atorgar dos beques d'àmbit socioeducatiu. L'objectiu des de la regidoria d'Educació, a través d'aquesta convocatòria, era la d'oferir a les persones del municipi que han obtingut una llicenciatura o diplomatura, o que fins i tot estiguen elaborant treballs de finalització de graus, la possibilitat d'elaborar un estudi que tingui una aplicació pràctica que redundarà en benefici de la resta de la ciutadania poblana. Es van presentar un total de 4 treballs, i segons el jurat de la convocatòria va ser difícil l'elecció per la qualitat dels aspirants. Els treballs becats poden ser de gran ajuda. Els treballs va ser una decisió un poc difícil perquè tenien prou envergadura. La decisió final va ser sobretot per quina utilitat pràctica podia tindre i quin recorregut podia tenir una vegada fet el treball, és a dir, que tindrà una aplicació més pràctica. Puesto que la muestra de alumnos con los que se ha trabajado pertenecen al instituto, sería muy interesante que tuviera continuidad el trabajo, que se diera a conocer entre el profesorado, que se evaluara el trabajo que ya se han realizado y que desde luego se adoptaran medidas, que yo creo que el trabajo que ya se han hecho invitan mucho a adoptar medidas. Una de les guanyadores de la beca és Miriam García. Ella ha realitzat un treball d'investigació sobre les tecnologies de la informació i la comunicació. El meu treball de recerca es va centrar en els processos de socialització dels joves i les joves de la Pobla arrel de les TIC o les noves tecnologies. Per tal motiu, primerament el que vaig fer és una investigació a nivell teòric, ¿vale?, sobre els autors i autores, altres investigacions que es plantejava anteriorment, i una volta vaig traure pues, lo que serien les línies d'investigació actuals, em vaig centrar en fer un treball descriptiu i quantitatiu d'Ali és la vereda. L'altra becada ha sigut Esther Rodríguez. Ella ha realitzat un treball d'investigació sobre fracàs escolar i gènere. Jo vaig presentar un projecte sobre fracàs escolar, el va avaluar la comissió i finalment sí que decidiren donar-me la beca. Aleshores, el que he fet ha sigut dels mesos de setembre a novembre, anar a l'institut, he fet unes enquestes a 202 alumnes, xics i xiques, i d'ahir he pogut extraure unes conclusions de per què o quins factors afecten al fracàs escolar. Per a les dues becades, aquests projectes han sigut el resultat d'una intensa feina de recerca i dels quals es poden treure importants conclusions que es podrien aplicar als estudiants de l'institut. Després de fer tota aquesta investigació, han eixit uns quants factors que són els que estan... les persones repetidores tenen risc, per exemple, en el tema del professorat, que igual tenen pitjor relació amb els professors, i també les famílies, que igual hi ha menor implicació de la família. També està molt relacionat amb l'esforç que l'alumnat pot fer, perquè si estan més motivats i tenen més recolzament, solen estudiar més, a casa es repassen, fan els treballs, i tot això influeix en com queda al final l'avaluació. El treball de recerca, la idea principal és que servisca com a base per a fer altres investigacions o continuar la línia d'investigació. En ell hem trobat que les TIC són una realitat diària per als joves i per a les joves, que a més estan immersos i immerses en el que seria la red o internet, i que per a arribar a d'ella, l'element o dispositiu que més... gasten seria el smartphone o els mòbils. L'import total del programa de beques era de 2.500 euros a repartir entre els treballs escollits.